la festa de la repartició de la carn. Una cabalgada organitzada pels festers de Sant Vicent Màrtir i les festeres de la Divina Aurora que ompli els carrers de la localitat dels balls més tradicionals, música i dolços com rotllets i mistela. La repetició de la carn crec que és l'acte més representatiu de les nostres festes patronals, les festes de Sant Vicent. Crec que on tenim els nostres balls tradicionals, tenim els nostres rotllets, els nostres rossegons, mistela per a tot el que pugui venir a disfrutar d'aquesta repartició. Crec que tenim la representació de tot el típic de Guadassuar, la moixeranga, boleros, xegants i cabuts, i crec que és algo fonamental el que vulgui saber algo de Guadassuar. Quin és el secret per a que cada any vinga tanta gent? El secret és que crec que som la fira més, del porrà més antiga de la província de València. Crec que tenim ja més de 300 anys, crec que no, ho certifique. I crec que això ja diu molt d'una fira que està tants anys en actiu i que sempre ens sorprèn en algo. La repartició de la carn es remunta, com tu has dit, fa molts anys, però abans sí que es repartia carn, perquè era com un acte solidari, no? On es remunta? Conta'm un poc la història. Sí, sí, a veure, farà pues, pràcticament fins a 1975 es repartia carn, pollastre i corder per a les famílies que no podien menjar. Entonces, una vegada ja pues, passarem a aquesta època, pues, bueno, això és el que diríem una evolució d'aquest acte, en el qual tot el poble de Guadassuar, inclús de fora, venia a passar el dia i que mai ningú es quedava sense menjar. Pues avui ho representem d'una altra manera, però al final és un acte de civisme, un acte de que tot el poble està junt, de que el poble de Guadassuar crec que sempre respon a aquests moments i molt orgullosos de ser de Guadassuar i del poble que tenim. És on han d'estar, no? Jo sempre dic que si algú han de fer les institucions, si algú han de fer els polítics, si algú han de fer les autoritats, és això, no? Respaldar les tradicions nostres, estar al costat dels pobles, i si aquesta repartició de carn porta 300 anys, jo crec que és sobradament ja demostrat, no? que Guadassuar ho apreça, que Guadassuar ho vol, i la veritat que sorprès, sobretot, pot ser també per l'horari, pot ser per el clima, però sobretot de l'agradable, no? De veure la gent de totes les edats, veure els xiquets, veure la gent gran, veure... És que ja no som tan xiquets i estan tots disfrutant en respecte, en educació i passar-se-ho bé, no? Jo crec que és del que se tracta. És un gust que una tradició tan bonica com era la repartició de la carn als més solidaris ha evolucionat i continua sent una festa de solidaritat i germanor. Sí, m'ho estava contant fa no res, Vicent, l'alcalde. Estava contant un poc dels orígens d'això, no? De com ve i com se readapta, com bé dius tu, no? Com canvien els temps, gràcies a Déu, no? Com ja no és necessària aquesta repartició de carn i evoluciona el que és avui, no? I evoluciona un acte que, com te dic, no? Que conviu tot el poble, que participa tot el poble, que participa moltíssima gent de la comarca i inclús potser de la província, perquè, vamos, estava mirant ara on comença la processó i on acaba, i durant tot el trajecte està tota la gent en el carrer visquent i esperant a que passen, no? A que passen tots els que participem en la cavalcada. La veritat que molt divertit, no? Jo crec que és una festa que hauríem de conèixer, no? Que hem de convidar la gent que vinga a conèixer les nostres tradicions i una d'aquestes tradicions és la repartició de la carn de Guadassuar. El poble de Guadassuar en la repartició de la carn,
que és una tradició que té més de 300 anys, i acompanyant així a tota la corporació municipal i al seu alcalde, Vicenç, en representació tant de la Diputació com de població veïna com a alcaldessa de Carlet. Una festa que demostra la solidaritat i la germanor que hi ha no sols entre els veïns de Guadassuar, sinó també entre tots els pobles de la comunitat. Sí, així és, i de fet hem vingut ací, en el trosser que hem fet ja he saludat a veïns de tota la comarca, que demostra que venen avui a Guadassuar a participar en aquesta festa tan tradicional. El dia, ja veus com està el dia, hemos sigut un dia pascuero impressionant i han preparat un dia, porté tot un any preparant este dia, que és el dia de més festa i més alegria, ja veus, sí, la gent que n'hi ha, xiquets, mares, dones, cosins, sogres, tots, avui estan tots així i portem un any, la veritat, treballant perquè avui dia siga un dia molt, molt especial, que ho va ser i anem a disfrutar, han fet els rotllets, han comprat els balons, han comprat els xoques per a xiquets, la mistela, i segur, i estem segurs que va ser un dia i una festa espectacular. Una festa amb molta preparació, però que també té lloc per a tots, xiquets, mares, pares... Sí, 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 per supost, està feta més en concret per a que disfruten les famílies, els xiquets, els cociners, la meva filla, veus que està, sí que està ja ansiosa per començar, al igual que tota la gent, i és molt bonic, ja ho veureu, el que disfruten els xiquets en esta cabalgata que realment és molt bonica. La repartició de la carn es va iniciar com a una festa solidària en la que es repartia carn a la gent més necessitada, però ha evolucionat i continua sent una festa de germanor i solidaritat. Correcte. Antigament era així a la gent un dia com avui i a la gent més necessita se li donava pues, un poc de carn, algun puro, bueno, i beguda, i ha evolucionat pues, de la forma moderna, gràcies a Déu, pues, avui dia no n'hi ha tanta carència com n'hi havia antigament, però se fa un símil que és, pues, se reparteixen xoguets per a xiquets, mistela i rotllets per a la gent més major i xiquets, i sí, és un símil que s'ha adaptat molt bé a lo que antigament era la festa. És una tradició molt bonica i que es veu que els veïns de Guadassuar esteu dispostos a que continuï. Sí, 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 per supost, això no es pot acabar mai, això porta ja 200 o 300 anys registrar esta festa i per supost que no és que s'ha d'acabar, això té que evolucionar i acabar seguint una, el que és una grandíssima festa com és la repartició de la carn. Repartició de carn, de la carn és un acte superbonic i obrir-la és preciós perquè tota la gent està desitjant que arribem. També és una responsabilitat perquè duguem la marxa, diguem, la velocitat de tota la repartició i com anem sempre a tope, segons els cabuts, hem d'anar frenant-nos, si no, acabem ràpid. I res, és un acte superbonic, ho passem molt bé, molt bé. Estic repartint rotllets que es van fer el pont de la Immaculada. Érem unes 100 persones, vam estar 3 dies. La gent col·labora molt, tant la família com amics, com tot el món que se vol
mullar, a ajudar, perquè al fi i al cap la fira és festa poble. I això, simplement, estic repartint rotllets, carquinyols, rossegons... Per a mi és un orgull molt gran perquè jo porto 20 i escaig anys vinguent a vindre a ballar. M'he deixat la faena, m'he deixat el xiquet abandonat a replegar menús i altres, perquè originalment venia gent de fora a ballar perquè la gent del poble no se'l sabia. I per mi és una cosa tan gran i tan plena i de tanta satisfacció que no sé si algun dia podré deixar de vindre a ballar. Per mi és l'orgull més gran vindre a esta festa. Molta tradició, antes se donava carn a la gent, més, això, més que no tenia més diners, però avui, pues, mira, han seguit pues, una tradició repartint rotllets, mistela i que no se perga la festa. Pues la veritat que molt contents que apliquen aquestes festes perquè, com ho pots observar, està replè de gent, tant del poble com de fora, i demà és el petó del nostre poble i és un dia molt guai. Si parles per qui es poses, de més jo no puc dir-ho, però per mi, de puta mare. A mi m'encanta. I vinc tots els anys així a veure el que fan. I d'ací me'n vaig a la placeta de les Monges a tornar-ho a veure. I si me dona temps, entonces me'n vaig a la placeta del Mercat. És vostè, una fanàtica en tota regla. Sí, senyora. Què és el que més li agrada? Mira, a mi m'encanta veure els ninots estos tan grans, que això és molt pesat portar-ho. M'encanta com ballen estos. I quan toquen estos músics, te quedes de la boca oberta. He estat tot l'any esperant que vingui este dia. Sí, senyora. Oi, el més gran del món. Això és el dia més gran del món de tot l'any, eh? De tot l'any. De tota la cabalgada, quina és la part que més li agrada? Pues jo què sé, jo diria la donada de rotllets. Este dia és el dia més gran per Guadassuar. La cabalgata esta, tu no la veus l'ambient que n'hi ha? Tinc a Catarra. L'ambient que n'hi ha. Mira-lo, tot el poble, la buixaraca. Això és el dia principal, és demà, que és el patró. Però per vosaltres avui, això és el més. Mira, jo no sóc de Guadassuar, és la primera vegada que vinc a veure i m'he emocionat molt, la veritat. No ho havia vist mai, però és un acte molt emotiu. Thank you.
tenim 25 anys més. Però bueno, la gent jove, tots intenten fer, i en la base és el mateix. Perquè totes aquestes coses ja les farem nosaltres, un poc diferent, però no ha canviat molt, t'està avisant? No. És una... Jo crec que des de moltíssims anys antes era el mateix. O sigui, carrosses, la cabalgata, la repartició... O sigui, sempre ha sigut això, una tradició, pràcticament tot el que se fa i ja està. És una festa que per molt que canvia i s'adapta als nous temps, l'essència i la tradició continua sent la mateixa. Exacte, anem passant d'uns als altres, el que se feia i tal, el protocol, o sigui, tot, des d'un principi. De prest també, cada quadrilla, cada fester, que són tots nous, sempre aporten la seva coseta diferent. Saps? Tenen aquest moment de dir, che, estos feren això, molt tard farem una altra cosa. Bueno, és una festa que esperem que dure 25 anys més i... Sí, sí, no, i durarà, sí. Ja n'hi ha per l'any que ve 12 festeros i les famílies. Portem una llibreta al secretari, que és el meu tocallo Raül, està apuntant tot, perquè l'any que ve siga igual o un poc millor. A que sí? Per lo menos que siga igual. Igual que estos ho han fet molt bé, també, eh? Ho han fet molt bé. Empatarem i, si pot ser, un poc millor. Feu... Disfruteu vosaltres i feu disfrutar a tot el poble. La idea és que sí, a totes les famílies, perquè és una festa centenària, porta molts anys fent-se, el dia d'avui és un dia gran, se diu la repartició de la carn en homenatge a fer participar a tota la gent del poble, els que més recursos tenien, perquè també participaren de la festa. Vull dir, això està molt bé. La solidaritat i la germanor continua estant patent en la festa. Sí. Sí, antigament la gent que menys tenia i els festers repartien carn i menjar en la gent que menys tenia. I ara avui en dia pues, se repartien xoguets i golosines i això, però simbolitzant l'esperit d'antes. De Sant Vicent Màrtir, la localitat de Guadassuar celebra la seva tradicional repartició de la carn. Una festa centenària que, per molt que passen els anys, continua tinguent una essència de solidaritat i germanor.